Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts un dia més, una setmana més a Fem Esport. Benvinguts a la informació i a l'actualitat esportiva de Gandia i de la comarca que els portarem, com sempre, així, a Telesafor. Avui és dilluns i anem a centrar la nostra mirada, com sempre, a tot el que ha ocorregut en el món del futbol. Ixa derrota del Club de Futbol Gandia afrontar l'Atlético Levante, també la victòria del Club Esportiu La Font o l'empat de la Unió Esportiva Tavernes. Però deixem que en eixe minutet de sumari que tenim d'inici, bueno, donar l'enhorabona al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que aconseguia vèncer 57-75 el dissabte de vesprada al Sercomosa Molina Bàsquet, i ja és pràcticament a falta de confirmació oficial en els propers partits, però de forma virtual podríem dir que ja té peu i tres quarts, o inclús un poc més, en la fase d'ascens, sobretot, per una banda, per eixa victòria afronta el seu rival més directe, com és el Sercomosa Molina Bàsquet, i també per la derrota de la Salut Argent afronta l'Infante, que fa que el conjunt gandia estiga a 3 victòries del segon i a 4 victòries del tercer, i per tant, bueno, la cosa està més que encaminada per estar en eixa fase d'ascens. Demà analitzarem al detall el partit i tot el que va ocórrer en Molina de Segura, però ara comença Fem Esport amb tot el futbol. I centrant la mirada en el futbol, comencem, com no podria ser d'una altra forma, amb la derrota del Club de Futbol Gandia ahir a migdia en Bunyol, en la ciutat esportiva del Llevant Unió Esportiva, que caia els blanquiblaus 2-0 front a l'Atlètic Llevant. Un partit on en la primera meitat els granotes es posaven per davant de forma merescuda, una primera meitat on, com ja està acostumat l'equip blanquiblau dirigit per Adrià Ferrandis, sols tindre un nivell més lent, més pausat i amb menys intensitat. I ahir, en el minut 44, un baló que pràcticament era un centre, però que s'enverinava i acabava dins de la porteria defensada per Vicent Company, posava el 1-0 al marcador. Ja en la segona part, amb un canvi a més estratègic de Gorcha per Pere Marco per a donar-li més importància al centre del camp blanc i blau, augmentava la intensitat i la qualitat dels d'Adrià Ferrandis i donaven més ocasions als blanc i blaus, al Club de Futbol Gandia, inclús estampant un baló en el pal de Joe Winstanley, però que sense fortuna no pujava en el lluminós de la ciutat esportiva de Bunyol. Això sí, immediatament després, una jugada de laboratori perfectament estudiada del conjunt granota posava el 2-0 definitiu al marcador, i que a pesar de les ocasions que va tindre el Club de Futbol Gandia, sobretot en els peus de José Carlos i Mauro Melo, bueno, pues no va aconseguir anotar i finalment es quedava el 2-0 al marcador. Així tenen, si es sembla, els gols que es van viure en la ciutat esportiva de Bunyol. Una jornada, la d'ahir, que encara que sí que és cert que l'Atlético Levante possiblement mereixia els 3 punts, no podem negar que pel vist en el verd les decisions dels àrbits van condicionar i molt el que va ocórrer en este partit, on semblava que el conjunt arbitral, bueno, s'havia oblidat sobretot la targeta roja al vestuari quan en una entrada criminal, podríem dir, d'un jugador del Llevant a Pablo Morgado, on per cert se li va quedar la cama totalment ensangrentada al davanter blanc i blau, doncs bé, no li van traure la targeta roja, es va quedar en una mera targeta groga, i finalment, bueno, pues l'equip granota es va beneficiar ja no sols d'esta, sinó de tot el que va ocórrer durant tota la segona part amb decisions arbitrals més que qüestionables. Bueno, pues van decidir també el devindre d'este partit amb eixa derrota 2-0 del Club de Futbol Gandia. Precisament, Adrià Ferrandis, el que veuen en les seves pantalles, va ser molt crític amb el que va passar en el partit amb eixes decisions arbitrals i també amb la mala fortuna que està tenint el conjunt blanc i blau. El sentim. Dolido, dolido, porque bueno, se ve que es el sino de la temporada, ¿no?
una primera parte en la que es cierto que no hemos estado finos, sobre todo en fase ofensiva, nos hemos defendido bien, las ocasiones del rival vienen a través de errores nuestros, pero bueno, al final nos encontramos con un gol que tira a centrar, se envenena y se mete. Primera mala suerte. Una tarjeta roja como una catedral en una entrada a Pablo, que tiene toda la espinilla ensangrentada a la altura de la rodilla. Bueno, amarilla. Y después la segunda parte, pues bueno, creo que muy bien jugada, muy bien trabajada, creo que hemos apretado muy arriba, hemos tenido ocasiones y para mí condicionada totalmente por el árbitro. Cualquier duda que tenía, la falta era al revés, el gol viene de una falta que pita, que el único que ve en el campo falta en ese salto es él. Todas las faltas, todo balón dividido era falta en contra, no nos ha dejado tener continuidad, no nos ha dejado ser intensos y bueno, la verdad que dolido porque creo que hoy el arbitraje nos ha faltado el respeto, no sé el motivo, no lo sé. Pero no puede ser que todas las situaciones caigan siempre en contra tuya y jamás se equivoque a favor tuyo. Lamentablemente, pues repito, es la temporada que nos está tocando vivir, es las situaciones de vida que estamos teniendo para aprender y todo esto nos tiene que servir para hacernos más fuertes. De todos modos, insisto que esto no ha acabado. Quedan 11 partidos, creo que si hemos llegado hasta aquí en la situación que nos encontramos ha sido gracias al empeño de los futbolistas, a estos locos que no se dejan caer. Y no va a cambiar absolutamente nada. Vamos a seguir igual, vamos a pelear para ganar la semana que viene en Atxeneta, para volvernos a enganchar, vamos a pelear por ganar cada partido de aquí al final y vamos a pelear por demostrar que somos un equipo que se levanta ante cualquier adversidad y que llegará hasta donde pueda o hasta donde nos dejen, pero que no le paga a nadie ninguna duda de que este equipo va a seguir remando. Doncs bé, d'això és el que parlava el propi Adrià Fernández. Ahí tenen en les seves pantalles eixa imatge de la cama de Pablo Morgado totalment ensangrentada i que, bueno, pues no li treien la targeta roja al jugador i a pesar de que portava la espinillera el davanter del Club de Futbol Gandia. Les paraules del conjunt Gandia en Twitter que veuen en les seues pantalles, unes paraules que deien no justifiquem el resultat, però és inadmissible que es generen aquest tipus de situacions i que no es mostra ni targeta. Molt disgustats amb l'arbitratge d'avui i molt condicionant en moltes ocasions. I a més, com diu en aquest mateix comunicat, hi estiraven les mans al cap i això que portava espinillera. Tornem a posar la imatge de la fotografia sencera, així quedava, com deia, la cama d'un Pablo Morgado, que va haver de ser substituït a mitjan de la segona part per Mauro Melo, perquè ja no podia més del dolor en una situació com aquesta. La veritat és que lamentable que amb aquestes ocasions, amb aquestes situacions, ni siquiera es mostri targeta al que provoca això que veuen a les seues pantalles. Els que sí van parlar després del partit, malauradament, després de la derrota, va ser el debutant, un Omar Monterde que debutava en partit oficial en el Club de Futbol Gandia i també un Mauro Melo que després de prou setmanes, és més, des de l'últim partit del 2022, encara no havia pogut disputar minuts en este 2023 i per fi jugava encara que en un partit amb derrota. Sentim a Omar Monterde i a Mauro Melo. Bueno, la verdad es que un poco agridulce. Feliz de jugar aquí con el Gandía y la verdad es que jodido por el resultado. Se nos ha escapado 3 puntos y al final hoy era vital ganar y no hemos tenido la suerte por muchos factores que no podemos controlar nosotros. Y nada, solo queda seguir trabajando, remar todos juntos. La verdad que sí, ¿no? Que el equipo venía aquí con ganas de llevar los 3 puntos, de seguir estando enganchados ahí arriba y no ha podido ser, ¿no? La primera parte creo que hemos planteado una muy buena primera parte. Al final nos meten un gol que conozco a Belizón del otro equipo y claramente es un centro. Nos vuelve a penalizar un gol que no esperábamos y la segunda parte creo que lo hemos intentado con todo. Hemos hecho un par de variaciones, hemos tenido las nuestras. Y al final el segundo gol también es una falta que creo que no hay por dónde justificarla. Pues no meten el segundo y se complica, ¿no? Una derrota esta, la del Club de Futbol Gandia, 2-0, que per fortuna i degut als resultats de la resta de la jornada, bueno, pues no l'allunya en excés d'eixa zona de la promoció, d'eixa cinquena plaça a la que està a tan sols 5 punts el Club de Futbol Gandia. La jornada, com dèiem, arrencava el divendres amb la victòria del Elche Ilicitano 2-1 front al Torrellano. Continuava el dissabte amb la derrota del Patacona en casa front a la Atxeneta, guanyava el Rayo i vence 4
4-0 frente al Hércules. També el Torrent, que està en un estat de forma espectacular e imparable, vencia 0-2 en casa del jove espanyol, en Sant Vicent del Raspeig. També guanyava el Silla en casa de l'Acero i el diumenge finalitzava la jornada amb la derrota del Club de Futbol Gandia en Bunyol. Guanyava també el Villarreal C 1-2 en casa del Castelló B i finalitzava la jornada amb la victòria, amb remuntada inclosa, 1-2 del Orihuela en casa del Roda. Això el que provoca és que el Club de Futbol Gandia ara estiga en la setena posició de la tabla classificatòria, la vuitena, perdó, posició de la tabla classificatòria, a tan sols 5 punts del cinquè, que és el Roda. Primera posició per a l'Oriola, segon el Torrent, com dèiem, en un estat de forma espectacular, tercer Atzeneta, el quart el Llevant i el cinquè el Roda. Ja, com dèiem, vuitena posició per al Club de Futbol Gandia. Anem a veure tots els gols d'esta jornada número 19 en el subgrup 6è de Tercera Ref. Bueno! ¡Vamos! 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 ¡Vamos!
En regional preferem dos partits i dos resultats diferents, un empat i una victòria. La victòria, la del Club Esportiu La Font, que guanyava 0-2 en casa del Muro i que a poc va arrimant-se a eixe objectiu d'estar entre els 8 primers classificats que donen accés a estar en eixa Lliga Comunitat de nova creació que fa la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per a la propera temporada. 0-2 guanyava el Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori en casa del Muro i per la seva banda la Unió Esportiva Tavernes empatava a un gol en casa del Promeses de Sueca. Un empat que es queda curt per arribar a eixes zones de promoció que són les que busca la Unió Esportiva Tavernes. En primera posició, el Ontinyent, 1931, seguit de l'Olleria, i ja has d'anar fins a la quinta posició per a trobar a la Unió Esportiva Tavernes, que està, en aquest cas, a 6 punts de l'Olímpic de Xàtiva, que és tercer classificat, i a 6 del Castellonense, que és el quart classificat. Els tres primers són els que juguen la promoció. Per al Club Esportiu La Font està en la desena posició amb 25 punts i està a tan sols 3 punts del Carcaixent, que és el vuitè, i és la posició que li interessa a partir d'ahir cap a dalt al conjunt d'Alberto Gregori, com dèiem, per a pujar a la Lliga Comunitat. Bon resultat de La Font, resultat menys positiu per a la Unió Esportiva Tavernes. I fins ací este Fem Esport d'avui amb la derrota del Club de Futbol Gandia i amb aquests dos resultats de la regional preferent, l'anàlisi de tot el que ha ocorregut en tercera i en preferent. I demà tornarem, recorden, amb més esport, amb bàsquet, amb aquesta importantíssima i grandíssima victòria del primer i unit pel bàsquet Gandia per 57-75 en Molina de Segura front al Cercomosa Molina Bàsquet. Un peu i tres quarts ja posats en eixa fase d'ascens del conjunt d'Alejandro Mesa, que està en un estat de forma espectacular. 12 victòries consecutives de l'Units pel Bàsquet Gandia, empatant o repetint eixa concatenació de victòries consecutives que va fer en la 14-15 i que era el rècord de l'Units pel Bàsquet Gandia. Si guanyara la setmana que ve, tindria ja el rècord de victòries consecutives de l'Units pel Bàsquet. Demà ho analitzem amb més detall ací, a Fem Esport. Disfruten del dia i ens vegem demà.